Fins al 2021, Cultura i Educació eren dos departaments de l'Ajuntament d'Olot que treballaven en projectes conjunts però no estaven fusionats. Amb l'entrada de l'any passat es va fer una aposta decidida per crear un únic organisme i amb una seu pròpia que agrupés els professionals de les dues àrees. L'espai, situat a l'hospici, permet treballar projectes conjuntament amb la filosofia que educació i cultura són dos aspectes que van totalment lligats i amb un objectiu comú, segons el director de l'àrea de Cultura i Educació, Ricard Sargatal. L'hem feta perquè, en el fons, la cultura i l'educació busquen el mateix, busquen donar eines als ciutadans perquè ens puguem realitzar, perquè puguem créixer, perquè puguem aprendre, perquè puguem ser doncs, ciutadans més crítics, perquè puguem ser persones doncs, més realitzades i, al final de tot, si sumem tot això, persones més felices. No? Per tant, busquem, ajudem els ciutadans a buscar la seva felicitat. En declaracions a la finestra de la televisió, Sargatal va explicar que durant aquest any des d'Educació i Cultura s'han centrat en portar els alumnes a les obres de teatre, exposicions i concerts amb l'objectiu d'enriquir-los culturalment i connectar-los amb les propostes que es fan a la ciutat. En aquest sentit han iniciat un projecte anomenat Accés Obert, que permet als alumnes amb pocs recursos econòmics tenir els mateixos avantatges que la resta. Tots aquests projectes el que fan des de l'àrea d'educació és intentar estrenya doncs, la bretxa que hi ha en el sistema educatiu. Les persones, quan aprenem en funció del teu accés o de la teva doncs, procedència o de les teves necessitats, doncs, tot i que anem allà mateix, anem a les mateixes escoles, es produeix una gran bretxa entre uns alumnes i uns altres. Mm-hmm. I estem treballant perquè a través de la cultura i de diverses accions doncs, hi hagi més equitat educativa i menys segregació. Són també uns dels objectius d'aquesta nova àrea. Ricard Sargatal ha afegit que el 2022 ha estat un bon any en matèria de cultura a la ciutat i assegura que aquest any nou serà el primer totalment sencer que es podrà fer una valoració global. De totes maneres, diu que encara falta aconseguir un 12% més de venda d'entrades per arribar als nivells d'abans de la pandèmia. Jo el definiria com un bon any cultural, és un any de la recuperació pel que fa al consum. Les persones que hem comprat entrades per assistir a obres de teatre s'ha recuperat molt. Ens acostem a dades de l'any 2019, tot i que encara no hi arribem. O sigui, no tenim el mateix número d'espectadors que teníem a l'any 2019, estem lleugerament per sota, pràcticament un 12% per sota encara. Hem de tenir en compte que l'any 2022 no ha estat un any sencer des del punt de vista fora pandèmia, sinó que els primers mesos de l'any 2022 encara hi havia restriccions a nivell de mascareta, a nivell de distanciament social. Per tant, no ha estat un any net, diguéssim, en aquest aspecte. El director de l'àrea de Cultura i Educació ha afegit que la ciutadania ha perdut la por a relacionar-se i ha tornat a omplir els espais culturals, deixant completament la mascareta.